Les cançons intimistes de Vol Menor han estat les primeres a pujar a l'escenari del FEMAC, el primer festival de música acústica de Canovelles, que es va celebrar dissabte a Campalots. Doncs és una primera edició on es reuneixen 8 grups de format acústic, estils diversos, i on dona el seu gra de sorra per aquestes 8 hores de música que es faran, que començaran a les 6. La intenció de reunir en un mateix lloc, en un mateix context, molts dels grups que havia conegut a la meva carrera musical, i que tinguessin un lloc on fer la seva música i participar amb tot el que fan. A les 8 hores de festival s'hi ha sumat la prèvia, protagonitzada per 13, els encarregats de donar la benvinguda, també amb música, als primers espectadors en arribar al teatre. Que ens donin aquesta oportunitat, i sobretot en un teatre com és el de Campalots, doncs és un orgull, no?, poder tocar aquí. De fet, és la primera vegada que trepitjo un teatre i m'agrada que sigui aquest. Jazz, pop, rumba fusió, rock i folk són alguns dels estils musicals que s'han pogut escoltar durant el festival, això sí, sempre en format acústic.